Està considerada l'ambaixadora del tango argentí arreu del món. Mora Godoy és la ballarina amb més renom i prestigi d'aquest gènere musical al seu país d'origen. Acompanyada del ballarí professional Marcos Ayala, ha ofert una exhibició oberta al públic a la Plaça Reial. Justament, Mora Godoy tancarà la quarta edició del Festival de Tango Barcelona Gardel el proper 29 de juliol al Teatre Grec amb l'espectacle Buenos Aires Tango. La verdad es la primera vez que me voy a presentar en Barcelona, así que tengo yo más miedo que los que vienen a verme. Tengo una gran expectativa y traje un show que creo que les va a gustar porque tiene tango tradicional, milongas, piazzola, tango electrónico y cerramos con una salsa milonga. Durant 10 dies, les conegudes com a milongas s'hauran fet sentir a la ciutat on aquest estil musical està molt ben arrelat des de fa ja força dècades. Carlos Gardel, que fue el pionero de nuestra música, ha hecho de Barcelona casi su segunda ciudad. Por aquí, por esta ciudad, entró a Europa, hizo su debut europeo aquí, después salió a París y a otros escenarios del mundo. Y hoy, flujos migratorios mediante, se puede decir que el tango es un movimiento cultural, una música muy viva. Abans de la milonga, a l'aire lliure, on moltes parelles s'han animat a ballar, s'han fet classes d'iniciació per als nouvinguts en el gènere que manté, sens dubte, els temes clàssics de sempre, però que reinventa i es posa al dia.